el Casco i la Torre de Margore. Aquesta ruta té com a objectiu la pujada a dos dels 3 mills més fàcils de la zona d'Ordesa, tant per dificultat tècnica com per desnivell. Iniciem la ruta a Coll de Tentes, al qual s'arriba per carretera sense problemes a través de l'estació d'esquí de Gavarní. Se segueix un camí asfaltat al principi fins al Coll de Bujaruelo, des d'on es tenen unes impressionants vistes a la vall del mateix nom. Un cop al Coll de Bujaruelo, seguim el sender a mà esquerra, en direcció al refugi de Serradets. El sender està perfectament marcat, discorrent per la cara nord del Taillon, i en ascens còmode arribem a un punt que es troba en un cartell indicador. Nosaltres seguirem la direcció cap a la Bretxa, al refugi de Serradets. Arribem al rierol, que es forma de l'aigua provinent de la glacera del Taillon. Hi ha moltes maneres de passar per aquesta zona. Nosaltres vam tirar uns metres pel marge dret fins a un tram pla, en el qual es creuen les aigües i s'arriba a un sender a l'altre marge que va pujant amb ziga-zaga. Anem guanyant alçada a poc, fins a arribar a un coll, en el qual es té una vista completa de la glacera dit i cim del Taillon. I'm driving slow, don't know where I'm going. I thought you loved me too, but I was always alone. I don't know when. En breu arribem al refugi de Serradets. I'm never coming home. Arribem al refugi de Serradets. En aquesta ocasió el trobem amb obres d'ampliació. Les vistes al Circ de Gavarní i la Bretxa de Roland són impressionants. Ens dirigim cap a la Bretxa de Roland, per un pedregar, que parteix del refugi. La pendent del sender ja comença a notar-se, havent de realitzar ziga-zagues per més comoditat. A la sortida del pedregar es té una zona rocosa, des on ja es té una panoràmica completa de la Bretxa. Cal anar lleugerament cap a la dreta, per després, en direcció sud-est, prendre la gelera de la Bretxa. Normalment en aquest punt gairebé cal sempre usar grampons, però nosaltres ho vam fer sense. Passada la gelera, cal fer una petita grimpada abans d'arribar a la Bretxa. Som a la Bretxa de Roland. En aquest punt hi ha l'opció de dirigir-se cap a la dreta, que és el camí molt transitat que porta al Taillon. En aquesta ocasió nosaltres ens desviem cap al camí de l'esquerra, pel costat de les parets del Cas de Margore. En poc temps arribem al famós Pas de los Sarrios. Es tracta d'un tram equipat, amb cadenes, que tot just comporta perill, ja que a més de ser de curta longitud, té bons suports pels peus. Continuem pel sender enganxat a la paret del casc, en tot moment, i passat una estona ja comença a veure's la Torre de Margore. Continuem i passem pel costat d'un bivac. Posteriorment cal anar pujant per un tram rocós, on anem trobant fites. Picture him and you, and I don't know when, I don't know if I'm ever coming home. Yeah, baby, you lied to me, you lied to me. You stood there, you smiled, you opened your heart and you lied. And I don't know when, I don't know I'm never coming home, never coming home. Prenem un sender a mà esquerra, que es dirigeix cap al casc. Hi ha diversos senders per ascendir. Alguns són més còmodes que els altres.
Ja veiem el tram que ens queda fins al cim. En primer lloc, amb brusc ascens per pedra solta i finalment una última grimpada fàcil per a posteriorment arribar al cim. Arribem al cas de Marbore, de 3.006 metres. Les vistes a 360 graus són impressionants. Contemplem la cascada, una de les més altes d'Europa, amb 423 metres de caiguda lliure. I'm never coming home. Coming home. I got a broken heart, torn out in two. 'Cause everything I had. També observem els cims pròxims del sector del Mont Perdut i el Cir de Gavarní. I don't know if I'm ever coming home. Coming home, coming home. I a la nostra esquerra, el Taillon i el llunyà Valaitús i tot el sector del Vinyamale. Després d'un descans, tornem fins al desviament cap a la Torre de Marbore. En primer lloc, en tram horitzontal. Hem d'anar a buscar la canal d'ascens, bastant vertical i en pedra solta. Compte amb la pedra solta. Cal anar a buscar el traçat més còmode, que anem trobant, fins a arribar a la part alta de la canal, on còmodament cal seguir les fites, que ens anem trobant. Arribem a un tram rocós, on en algun punt cal fer alguna senzilla grimpada, i posteriorment arribem al cim de la Torre de Marbore. Som a la Torre de Marbore, de 3.008 metres. Igual que en el casc, les vistes són impressionants, cap a qualsevol costat. Tornem a contemplar la gran cascada. I'm riding round this cheater's town. Every place I go, just bringing me down. I el Pic Long, el rei dels Pirineus, per dificultat dels cims principals, i també els seus acompanyants. I got a broken heart, torn all in two. 'Cause every place I look, I picture him and you. And I don't know when, I don't know if I'm ever coming home. Yeah, baby, you lied to me, you lied to me. You stood there, you smiled, you opened your heart and you lied. And I don't know when, I don't know if I'm ever coming home. Never coming home. Tornem sobre els nostres passos, fins gairebé al sender que puja al casc. Poc abans es pot prendre un sender a mà esquerra, que ens porta fins al Vivac, comentat anteriorment, escurçant d'aquesta manera una mica. A partir d'aquí, tot el camí de tornada és pel mateix lloc, que el descens fins al coll de Tentes. I thought you loved me too, but I was always alone. I don't know when, I don't know if I'm ever coming home. Coming home. I got a broken heart, torn out in two. 'Cause everything I had, I gave it all to you. And I don't know when, I don't know if I'm ever coming home. Coming home, coming home.
coming home. Oh, I don't know when, I don't know if I'm ever coming home. Oh, I don't know when, I don't know if I'm ever coming home.